Les dues viscatxes. Amèrica del Sud. Una història de l'Argentina. Dues joves viscatxes vivien juntes als vessants rocosos dels Andes. Eren amigues de l'ànima i els encantava estar-se tot el dia jugant, perseguint-se l'una a l'altra entre les pedres i saltant d'una roca a l'altra. Les dues amigues ho compartien tot, especialment qualsevol clapa deliciosa de molsa o líquen, que era el seu menjar preferit. A la nit, quan refrescava i bufava un vent glaçat entre les muntanyes, trobaven recer en una escletxa i es posaven ben juntes per escalfar-se al màxim. Un matí, les dues viscatxes es van fixar en una cosa vermella que havia quedat atrapada en uns arbustos espinosos i van córrer de seguida per donar-hi un cop d'ull. «No fa olor de menjar!», va exclamar una d'elles amb tristesa. La seva amiga va estirar aquell feix vermell. «És un tros de manta!», va deduir. «Potser l'ha llançat algú o l'ha arrossegat el vent?» Mentre hi clavava estrebades per treure-la dels arbustos espinosos, el petit retall de tela vermella es va estripar per la meitat. Les viscatxes en van agafar cadascuna un tros. «Això sí que és un tresor de debò!», va exclamar la primera viscatxa. «Però quina llàstima que no sigui prou gran per tapar-me!» «A mi tampoc no em serveix, aquest tros», va comentar la seva amiga. «Si estiguessin units, tindríem una manta prou gran per escalfar-nos a la nit». Mentre seien, tot demanant-se què en farien del tresor que acabaven de trobar, es va presentar la guineu. Va mirar les dues viscatxes amb un somriure astut. «Hola, companyes», va dir. «Què és això que teniu?» «Hem trobat un tresor», van revelar les dues viscatxes. «És una manta estripada. Si trobéssim la manera de cosir-ne els dos retalls, ens podríem escalfar a la nit». «Doncs avui és el vostre dia de sort», va assegurar la guineu. «Jo, casualment, tinc agulles i fil. M'encantaria deixar-vos-les si em permeteu compartir aquesta manta tan calenteta en una nit freda». Les dues viscatxes van estar d'acord que havien estat de sort i van donar les gràcies a la guineu per l'oferiment, i ella els va anar a buscar una agulla i fil al seu cau. Quan va tornar, una de les viscatxes va cosir els dos trossos de manta vermella. Mentrestant, la guineu mirava, expectant. Un cop cosida la manta, la guineu va agafar l'agulla, els va desitjar que tinguessin un bon matí i va reprendre el seu camí. Les dues viscatxes van deixar la manta sobre una roca i se'n van anar a jugar. Aquell vespre, mentre es ponia el sol, bufava un vent glaçat entre les muntanyes. Les dues amigues van tenir una esgarrifança, però es van somriure l'una a l'altra. «Aquesta nit ens podrem tapar amb la manta», van dir, i de pressa van anar cap al lloc on l'havien deixat. Però en arribar-hi es van trobar la guineu, asseguda al costat de la manta vermella. «Bon vespre, companyes», els va dir. «Suposo que recordeu la promesa que em vau fer de compartir aquesta manta tan calenteta amb mi, oi?» «Sí, esclar que sí», van respondre les dues viscatxes, que van començar a tremolar de fred. «Bé», va dir la guineu, «amb el fil vau cosir la part central de la manta, o sigui que em correspon a mi aquest tros». Llavors es van posar la manta a sobre i les dues viscatxes es van haver d'estirar una a cada costat, tapades amb un bocinet de manta molt petit. Aquella nit
La guineu va tenir un son tranquil i càlid, però les dues viscatxes no van aclucar l'ull de tant que tremolaven. Al matí se'n van anar silenciosament i van abandonar el seu tresor. «Val més compartir el que tenim que fer un tracte amb la guineu», van exclamar. Vocabulari del conte. Viscatxa, arbust. Guineu. Viscatxa, mamífer rosegador de la família dels xinxílids, propi de l'Amèrica del Sud. Arbust, vegetal llenyós que generalment comença a ramificar-se des de la base i no presenta tronc principal. Guineu, mamífer carnívor de la família dels cànids, d'orelles punxegudes, cap triangular, cos esvelt i pelatge suau.